un home ha mort. I molts amics es posen a buscar esvalotadament el seu fabulós tresor, perseguits per Spencer Tracy. El món està boig, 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 perquè de diners i de bondat, la meitat de la meitat. El món està boig, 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 de Stanley Kramer. La primera pel·lícula de l'any, un regal per a la matinada de l'1 de gener de TV3. Saps per què l'elefant aixeca la trompa? Quan salta un cangur? Per què els rats penats dormen així? I per què el cranc camina cap enrere? Aprèn-ho tot amb les fitxes del maravilloso reino animal de Sarpe i posa't a prova amb el joc dels animals, cada setmana en el teu quiosc. Bòstia! Amb qui parles, David? En Massagran, un còmic intel·ligent. Fes-te amb els nous còmics de Casals. El Tec i la Teca. El segon recull de rock en català. Aquestes festes, no t'hi pensis. Regala rock en català. El Tec i la Teca, aquest any amb 12 grups. Un nou disc en LP, casset i compacte. Regala rock. Ausoni elàstics, la, felicitats, la. A tots els nens, a les mares i als pares, bones festes. Lauren Films presenta un clásico. Cuando los elefantes caen en poder de Rataxés, Badar descubre que entre ellos y su libertad solo está él. ¡Atrás todos! Badar en la selva. Qui dia passa, anys empeny. Un divertiment per a la nit de Cap d'Any, a càrrec de Rowan Atkinson. Un escurçó molt especial, poc coneixedor de la matèria. Qui dia passa, anys empeny. La millor manera d'acabar la penúltima dècada del segle XX. Qui dia passa, anys empeny. Un regal per a la nit de Cap d'Any, just abans de TV3 no fa res.